dentro vídeo. Se m'ha tallat el vídeo perquè no tinc massa bateria, així és que no sé què durarà. No tinc massa ganes de tornar-lo a fer perquè llavors em sento molt forçada. Bueno, en fi, dentro vídeo. Aguantarem el que duri. Avui ha sigut un dia molt xulo. M'ha fet bon temps, m'ha fet sol, m'ha fet airillo, en contra, però bé, ha anat molt bé. Llavors, el que més xulo d'avui, per mi, ha sigut veure Tarragona. No hi havia estat mai, menjo el carnet de catalaneta. He flipat perquè, a més, he anat a parar on es veu l'amfiteatre per pura xurra i a més, són les festes de Santa Tecla. I m'he trobat l'àguila... He trobat la faràndula de Tarragona ballant i fent l'espectacle que toca fent la faràndula. I ha sigut molt xulo. I he pensat, mira, no vius la d'Olot i vius la dels altres llocs. És ben bé que són festes de totes les capitals mundials. Llavors, a Tarragona m'ha agradat molt. Tarragona. Aquí ve el meu moment d'ofici. Jo no hi havia estat mai, però conec barris, potser no són barris i potser són pobles, de Tarragona a través d'un llibre que em va agradar moltíssim. I pensareu, segur que va d'història o alguna història romàntica o alguna cosa així. No. Va sobre l'explosió de la química i de totes les contaminacions que s'han fet a Tarragona i tots els accidents que hi ha hagut, com es fan els mesuraments, que és una cosa que amb la meva feina ho fem molt i com... Bueno, en fi, no explicaré més per si us podeu sentir malament, no d'ofesos, sinó que us pugui fer preocupar i no m'agradaria perquè si jo estic de vacances tot va estar bé. No tant, però que no té cap sentit. En fi, que m'ha agradat molt estar a Tarragona. He passat per PortAventura i sí està molt a prop de les químiques i mares, tapeu-vos a les orelles. He passat per un carrer que es diu carrer Autovia de Salou. Literal, literal, carrer Autovia de Salou. No puc dir que m'he cagat perquè m'hagués parat. Però sí que ha sigut com, no, i era com, bueno, va, Laura, fent canvi de pensament. En cap lloc hi ha cap mena de senyalització, t'has trobat a dirigir en bicicleta per aquí, en contradirecció, no? Ens saludàvem. Ja està. Et calmes. Que t'agrada la carretera, recorda-ho. I ja està. I sin más. Aquí estic, sana i salva. Llavors, això està molt xulo. I llavors, una altra cosa que m'ha passat, així és com negativa, és que m'ha saltat el mòbil i la powerbank. Tot està bé, estic gravant el vídeo amb el mòbil i la powerbank l'acabo de carregar. O sigui, tot funciona a la perfecció. Llavors avui estic a l'Hospitalet, no sé si ho he dit, estic a l'Hospitalet de l'Infant, però estic com a 2 quilòmetres de l'Hospitalet, que ara he anat caminant, sense voler. He anat enfilant al passeig marítim i ara he anat, al passeig marítim, a la pista que hi ha, que el GPS volia que passés per aquí i he vist que hi havia gaire sorra i he dit, no m'hi ciela. I això. Llavors, avui el recorregut, la gran majoria ha sigut per carretera, perquè el GPS, de nou, haciendo las suyas. Hi ha hagut un moment, només de començar, que he passat per la urbanització de Ratpenat, que m'ha fet molta gràcia. Que sí? No! No, Ratpenat era ahir. Avui tenia un altre nom. Bueno, pels de fades. Oblideu-lo, el nom que li he posat a l'urbanització. Total.
he vist que hi havia escales, que hi havia tal... I res, he fet mitja volta i m'he anat per un altre camí. I llavors també volia fer passar per la platja llarga de Tarragona, pot ser? Per la platja llarga, això sí que me'n recordo. I no hi ha pista, hi ha sorra. Llavors he fet la mateixa, nacional, i ja he anat tirant. Llavors també he trobat una torre a la carretera, una torre a la carretera, al costat de la carretera, perquè és la carretera nacional 340, que és la de la via Augusta. Ara hi havia una torre de defensa. No hi havia una torre al mig de la carretera que hagués caigut, ni molt menys. Llavors, tot ok, el portavoltes ha aguantat, està perfecte, tots els caragols a lloc, no ho he repassat, però estan tots perfectes. I no he tornat a notar el mateix que he notat ahir. Sort que ho vam revisar. Llavors, avui per menjar, ahir vaig anar al súper a buscar sopar i vaig aprofitar i vaig comprar un parell de plàtans per esmorzar avui i m'han donat energia fins a les 3, ben bones. M'he parat a fer un cafè a les 12 de Tarragona, però per això m'he begut 2 sucs a les 8 del matí. Un suc i 2 plàtans a les 8 del matí. Que ja tinc gana i sento la de menjar. Llavors, sento que estic xerrant, però vull menjar. En fi, perdó. Doncs això, que he menjat 2 plàtans. Llavors, quan he arribat aquí al càmping, he pensat que dinava, perquè no volia parar-me a dinar a qualsevol lloc. A més, he vingut per Salou i així, i era Can Lliri. I he pensat que no em venia de gust, primera, intoxicar-me en gluten, i segona, comprar alguna cosa al Mercadona, o sigui, no sé, en fi, judicis que no he parat a cap lloc a menjar, igualment, o sigui, parlo sense saber. Què més m'he apuntat aquí? He dormit molt bé aquesta nit, això que tenia la depuradora al costat que no parava de fer soroll, Bona depuradora. Un sistema de gestió d'aigües. En fi, que estic en un càmping molt xulo que es diu Cala d'Oques. Això puc dir-ho, senyor YouTube? Molt guai, a tocar a la platja. O sigui, si camino 150 metres tinc la platja aquí. Aquí al costat hi ha com una torre de defensa, que abans he mirat ja en què era. Hi ha com una torre de defensa molt guai. Molt guai. Torre de defensa, que a l'escrit posava que és una torre de defensa que no es va utilitzar mai perquè l'ofensiva no va arribar mai per aquí. Però, com diuen a la meva feina, más vale prevenir que curar. En fi, m'encanta parlar mixta. Que per cert, parlo en català la gent i la gent no m'entén. I a part de que no m'entenguin, quan s'adrecen a mi, el primer intent me'l fan com en castellà i el segon en anglès, que és com què pa, què o què? Sí, no dic que jo tingui pinta d'anglesa, sinó que se'm fa molt estrany, tio, que estem a Tarragona. No sé. M'han de fer un carnet de catalaneta. En fi, és que avui quan he arribat aquí al restaurant del càmping hi havia un senyor que em sembla que és holandès, que parla castellano, pobre. I jo, soc a temps per dinar? I ell, què? I he vist que em mirava molt la cara i he pensat, potser no hi sent, vocalitza més i més a poc. I se'm queda així mirant i jo, ¿me lo puedes decir en castellano? I jo, hola! Doncs no calien tantes paraules. Que tot bé, que ja ho tinc tot a punt, que estic superbé, que demà vaig fins a la Ràpita. La Ràpita, terra coneguda. A més, aquest any, o sigui, no he anat en molt temps i aquest any potser serà el segon cop que hi vaig. Terra coneguda, molt agradable, per tant, n'hi ha tot superbé. I si no, doncs també ho sabreu.
Vale, agur! Me'n vaig a sopar, que tinc gana. Ai, ai, ai!